En aquest vídeo explicarem totes les fórmules del tema 1, des de l'MR1 passant per la velocitat, l'acceleració, fins a l'MR1A. Començarem explicant la fórmula de l'MR1, que vol dir moviment rectilini uniforme, és a dir, que un cos es mou en línia recta sense cap tipus d'acceleració. El que volem trobar amb aquesta fórmula és la posició del cos, per això la X està aïllada. Després de l'igual veiem una X amb un 0 a sota. Això indica que la posició és inicial, és a dir, la posició d'on comença a moure's el cos. A aquesta posició inicial se li suma la multiplicació entre la velocitat inicial i la resta a temps final i al temps inicial. Resumint, què heu de saber? La posició final d'un cos és igual a la posició inicial més la velocitat inicial multiplicat per la resta entre el temps final i el temps inicial. Anem a parlar de la fórmula de l'acceleració. L'acceleració és la magnitud física que indica com canviar la velocitat d'un cos en relació al temps. Aquesta ens diu que l'acceleració d'un cos és igual a la divisió entre la resta de la velocitat final menys l'inicial i la resta entre el temps final menys l'inicial. Ara passem a la de la velocitat. La velocitat és la magnitud que ens indica el canvi de posició d'un cos mitjançant el transcurs del temps. Aquesta ens diu que la velocitat d'un cos és igual a la velocitat inicial més la multiplicació entre l'acceleració per la resta entre el temps final menys l'inicial. Per fi, la més llarga, la del MR1A. MR1A vol dir moviment rectilini uniformement accelerat, és a dir, que aquest moviment el fa un cos movent-se en una superfície horitzontal canviant la seva velocitat gràcies a la presència d'una acceleració. Aquesta ens diu que la posició d'un cos és igual a la posició inicial més la velocitat inicial per la resta entre el temps final menys l'inicial, més la meitat de l'acceleració multiplicat pel temps final menys l'inicial al quadrat. Ja quasi hem acabat amb les fórmules, aquesta és l'última, li direm la de la reserva, perquè només la utilitzarem en casos específics. Si podem utilitzar una de les altres fórmules, és recomanable fer servir les altres. Aquesta fórmula ens diu que la velocitat al quadrat és igual a la velocitat inicial al quadrat més l'acceleració pel desplaçament d'x al quadrat. Però, què vol dir el triangle aquest? Vol dir el desplaçament de, és a dir, la diferència entre final i inicial.